A poc de les celebracions de Setmana Santa, la Confraria de les Bèsties ha celebrat la seva assemblea. Els membres fan una crida a la participació per a que les processons puguen eixir completes. La falta de recanvi en els portadors de peanyes no assegura, ara per ara, que puguen eixir totes a la processó. La Fundació Olívia i Ricardo Miravet comença les seves activitats. La Fundació naix al voltant del castell de la Todolella, al que Olívia i Ricardo van dedicar molt de treball, temps i diners per recuperar-lo. La Fundació comença camí programant dos concerts amb el prestigiós pianista Miguel Ángel Esqueva els dies 13 i 14 d'abril. Els ritmes de la Setmana Santa comencen a sonar esta nit a Forcall amb la concentració de bombos i tambors dels grups de Forcall i Morella. En l'agenda del cap de setmana, a més, exposicions, presentacions de llibres, conferències i molt d'esport. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat de l'esport. És divendres 5 d'abril, comencem. La Confraria de les Bèsties demana col·laboració per a poder traure totes les peanyes en la processó de Setmana Santa. La Pasqua és cada cop més a prop. Als actes festius i turístics que s'esdevindran a Morella s'ha de sumar el calendari d'activitats religioses amb les diverses processons al capdavant. Per fer possible aquestes celebracions, la Confraria de les Bèsties, òrgan encarregat de l'organització de les mateixes, demana voluntaris perquè tots els misteris i les peanyes puguin sortir. Un altre any, després de tants anys, ens hem reunit la Junta, ja tenim tot preparat i, com sempre, notem que falta gent, sobretot per portar peanyes. És a dir, els misteris, i si en cas de tots, si no eixen tots, doncs falta un o dos, que és interessantíssim, i és molt bo que eixen tots, però mostrem la dificultat dels peanyes. Per què? Doncs perquè porten les peanyes, n'hi ha moltes que pesen molt, i és que porten ja fa molts anys que les porten, i es cansen, i es fan majors, com vols fer majors tots. Entonces, d'ací demanaríem, i al nom de la Junta, de que si n'hi hagués gent voluntària, com a mínim dos per cada peanya, només que n'hi hagueren, són quatre que porten, només que n'hi hagueren reforç de dues persones, que se puguen alternant, sobretot per a dos peanyes, per a Nazareno, que són quatre en guerrilla, i després està la peanya del Crist i el Sepulcre, que pesen moltíssim, pues, si no, ens pot passar una cosa, ens pot passar que tenim tota la voluntat que tenim per traure, doncs pugui quedar la peanya sense poder així. I serà per falta de gent. I és lamentable perquè sí que hi ha gent. És un sacrifici, clar que sí, però vull dir que tots hem de fer sacrificis i ens trobem... És una hora. El dijous sant és una hora i el divendres sant és una altra hora. I la gent que estigui així, que no se'n vagi de viatge i té ganes de col·laborar, doncs no només mirant, sinó col·laborant i participant, si no doncs pot passar això, que de quatre peanyes n'hi hagi una o dos i d'ací un temps, doncs no cap. La Confraria de les Bèsties és una organització amb molta història. Fundada l'any 1864, transmet la passió de Crist cada any amb les processons de forma similar a com el Corpus transmet la Bíblia. Ens podem remuntar ja a l'època dels franciscans, quan ja tenim datos de que els segles 13-14 i així una xicoteta professor en tot este reconeixent i parlant del tema del misteri. No? Però bé, la Confraria en si, 1864, és quan se constitueix i mostrem doncs, una de les... Potser pot ser l'única, perquè si a Morella sabem tots que som xauinistes, que tot és únic, el cor és únic, però paix que sí, hi ha moltes coses. A on ixen els misteris de la passió. I és una versió també molt didàctica. Jo comparo un poquet a la del Corpus. El Corpus és la forma d'ensenyança de les Sagrades Escritures, un poc d'ensenyar de l'Antic Testament, amb mostrant tots aquests personatges, que un us anava dient, mira este, mira aquell, així igual, així quan la gent menudeix mos diuen, este que porta un martell, pues això és això, este que porta-la. És a dir, entonces és un poc eixa origen de que deprenem un poc la passió de Crist en tot els misteris que es diuen, no? Acompanyat per els passos que són les peanyes. I aprofitant això també dir que justament el diumenge de Rams també hi ha una processó. Era un poc la processó, hi ha la Dolorosa, que no pinta massa, però hi ha. I se va decidir de que no es quere pues, per falta de gent. Entonces vam sacrificar el diumenge de Rams per millorar. I com la Xina s'ha fet el dijous i el divendres. La Pasqua a Morella és una festa molt singular i que depèn de la participació de la gent per a poder continuar amb les seves activitats.
Així, es fa una crida per a tots els voluntaris que desitgen unir-se. Jo penso que és important totes les celebracions, tradicions que celebrem a Setmana Santa, perquè d'alguna manera és entrar un poc en el misteri de lo que és la passió. Una cosa és el Via Crucis, l'altra cosa és la celebració, l'altra cosa són les processos. Jo penso que és important, poc el que ha ressaltat Carlos, és mantindre i en aquesta participació de tant el Dijous Sant com el Dijous Sant en la processó, com també en este Via Crucis que fem pel castell, que la gent participe i penso que si fa bon hora i tot això, i des d'ací animo a tota la gent el divendres a les 11 del matí a participar en este Via Crucis, que d'alguna manera també entra en este misteri de la passió. Però és una invitació no únicament al Via Crucis, sinó a tots els actes de Setmana Santa, especialment als processos, com ha dit Carlos, a que hi hagi participació, que és la millor manera també d'entrar i de participar en esta Setmana Santa. Pasqua s'apropa i es necessita la col·laboració de tots perquè sigui una festa tan lluïda com sempre. La Fundació Olívia i Ricardo Miravet comença camí amb la programació de dos concerts al Castell de la Todolella. La Fundació Olívia i Ricardo Miravet, que gestionarà el Castell de la Todolella, ja està operativa i per a celebrar la seva inauguració s'ha organitzat un recital de piano que tindrà lloc els dies 13 i 14 d'abril. El castell està cedit a la Generalitat Valenciana i la Fundació s'encarregarà de que l'edifici sigui utilitzat per a tasques culturals en benefici del poble de la Todolella i de la comarca dels Ports. En realitat sí, és per a aprovechar les instal·lacions del castillo per a realitzar una labor cultural. No sabes, este castillo ha sido utilizado como granja de pollos cuando lo compramos con mi mujer en 1966. Y bueno, dedicamos nuestra vida a restaurarlo, porque teníamos nuestro trabajo profesional en París, pero todas las posibilidades de viaje las utilizábamos para venir a restaurar el castillo. Una tarea que nos ha llevado más de 50 años y por la suerte la hemos logrado. Així, per celebrar la constitució d'aquesta fundació, se celebraran dos concerts de piano a càrrec de l'artista internacional Miguel Ángel Skeba, que interpretarà peces de Beethoven o Chopin. La fundació, pues, precisamente para asegurarnos que sea utilizada cuando yo ya haya fallecido, solamente para realizaciones culturales, hemos creado una fundación que lleva el nombre de mi mujer y el mío, y empezamos las actividades este 15, el 13 y el 14 de este mes con un recital de piano de un gran pianista argentino, que en realidad podría decirse que es un pianista ruso porque se ha formado en Rusia, un gran virtuoso, un gran amigo, y que tocará obras fundamentales de la literatura pianística, digamos que servirá de iniciación pianística para la gente de la región, cumpliendo así su misión cultural. Sobre todo toca la gran sonata Passionata de Beethoven, que es una de las sonatas que lo hicieron célebre al mismo Beethoven, y fue el gran déclic de la fama de Beethoven y de Chopin, de Frédéric Chopin, una pieza así muy espectacular que se llamaba El Estudio Revolucionario. Para ello hemos adecuado una sala de abajo del castillo en sala de conciertos. Així, el castell està cedit a la Generalitat Valenciana i la fundació estarà integrada per membres del govern autonòmic i gent de la Todolella. La Fundació Olívia i Ricardo Miravet, donde está gente importante de la región y gente de acá de Todolella y de Valencia, que se comprometen a mantener, digamos, la actividad cultural del castillo. Del 13 al 14 d'abril, la Fundació Olívia i Ricardo Miravet comença les seves activitats amb aquest concert. L'Ajuntament de Cinctorres ha ampliat el camí que porta la Mare de Déu de Gràcia per tal que els autobusos puguen arribar a la gent al Jaciment Tana.
Cinc Torres ha ampliat el camí rural que permet l'accés tant a l'ermitori de la Verge de Gràcia com al jaciment Anna. Per tant, les excursions d'estudiants i de gent gran o amb problemes de mobilitat ja poden arribar sense cap dificultat a visitar les restes de dinosaures del jaciment Anna de Cinc Torres. El problema inicial era l'estretor en un tram del camí rural que comunica el municipi amb el jaciment. Aquest tram més estret, situat en una corba a la meitat del trajecte entre la població i el jaciment, impossibilitava l'accés als autobusos grans, minvant així el nombre de visites. Encara que aquest problema a 2 quilòmetres del jaciment no era un inconvenient per a grups escolars, sí que ho feia en cas de gent gran o amb mobilitat reduïda. Aquesta millora s'ha pogut dur a terme gràcies a la bona voluntat del propietari d'un terreny que donava al camí rural i que ha cedit una part del mateix a l'Ajuntament per tal de poder fer el camí més ample. Darrers dies per apuntar-se als exàmens del Trinity College. L'Ajuntament de Morella informa que el dimarts que ve és el darrer dia. La data per a inscriure's per a la realització dels exàmens del Trinity College de Morella estava originalment fixada a finals d'abril. Aquesta data, però, es tracta d'un error tipogràfic en el full d'inscripció. Així, tots els que vulguen fer l'examen dins del mes de juny han d'apuntar-se a les oficines de l'Ajuntament abans del proper 9 d'abril. Tots aquells interessats en realitzar aquestes proves han de presentar el full d'inscripció i el justificant de pagament a les oficines municipals. Avui mateixa ens han informat que les dates d'inscripció per a l'examen del Trinity College acaben el dia 9 d'abril. Per tant, des d'ací vull fer una alerta per als interessats en fer aquest examen de que, pues bueno, si encara no ho han fet, que ho facin pues, en aquests 2-3 dies que queden per tal de poder fer l'examen al juny. L'error va estar en que el primer termini que havien donat era fins a final de mes i per a poder fer els exàmens dins de juny el termini real no era fins a finals d'abril sinó fins a principis d'abril. Per tant, pues això, avisar a la gent, als interessats, de que facin la inscripció quan abans. Per a fer la inscripció han de presentar el fullet que s'ha enviat pel Morella Informa, que poden trobar també en les oficines de l'Ajuntament, i fer l'ingrés bancari. Una vegada tinguin l'ingrés bancari, venen a l'Ajuntament amb el fullet d'inscripció i el justificant de l'ingrés i de seguida quedaran inscrits. El Trinity College posa a disposició dels veïns de Morella la possibilitat de cursar i examinar-se a la mateixa localitat, sense necessitat de desplaçar-se. Així sigui per a oposicions, per a la feina o per al desenvolupament personal, tots els habitants de Morella i la comarca dels Ports tenen fàcil accés a aquestes proves. La veritat és que lo del Trinity College està funcionant molt bé perquè la gent pot cursar l'anglès, els nivells d'anglès, al propi poble, en este cas a Cia Morella, i després no tenen ni que desplaçar-se per a fer l'examen. No? Són els del Trinity els que es desplacen fins ací i fan l'examen tant la part oral com la part escrita. Per tant, nosaltres, pues, com sempre, animaran la gent que vulgui millorar en el nivell d'anglès o que el necessite per a oposicions o per a la feina, per al que siga, a que facin ús d'este servei, que la veritat que per als que ja ho han fet, pues els ha sigut molt útil. El termini per a inscriure's en aquestes proves finalitza el dimarts 9 d'abril. Vilafranca ha tret al carrer l'agenda activa de primavera. Congressos, presentacions de llibres, teatre, 3 mesos intensos carregats d'activitats. La Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vilafranca ha presentat l'agenda activa de primavera, publicació que replega tota la informació cultural, festiva, lúdica i esportiva al municipi per als mesos d'abril, maig i juny. El mes actual comptarà amb la 4ª edició d'Educació, la Setmana Santa i diverses propostes culturals a Vilafranca. Pues aquest mes d'abril tindrem el dia 13 una altra edició del Congrés de l'Educació. Del 18 al 24 tindrà lloc Vilafranca de l'Arte, que és una iniciativa privada per a crear un espai d'art no convencional al carrer Abadia. Durant la Pasqua tindrem, com tots els anys, diverses obres de teatre de titelles, de la mà de Porcinela. I el dia 20 també tindrem un espectacle de teatre mesclat amb música anomenat Contrapuntum. Al mes de maig, temps de rogatives, inici de les celebracions oficials per la capitalitat valenciana de la cultura de Vilafranca per a poblacions menors de 5.000 habitants. L'esport també comptarà amb un protagonisme destacat a l'agenda activa. El dia 4, la presentació de Vilafranca com a capital cultural. Del 10 al 12 de maig tindrem el primer festival literari Xilòfag Festival al voltant de la novel·la del Petit Príncep. Després, gràcies al nomenament de Vilafranca capital cultural, com hem nomenat, pues, hi haurà diverses activitats, com per exemple concert de jovens, que és un grup alacantí de rondalla pop, i el concert de veus femenines del cor de la Generalitat Valenciana.
El 11 de maig tindrem la tercera cursa d'escoles aquí a Vilafranca de ciclisme i per últim el dia 25 tindrem una obra de teatre anomenada La Lola de la Plana de la mà de la Universitat per a Majors. Al mes de juny arribaran les primeres celebracions festives importants de l'estiu a Vilafranca, com Sant Cristòbal a finals del mes, si bé abans arriben clàssics com la mostra de teatre Capsigrany, entre d'altres. El 2 de juny tindrem una visita teatralitzada de la Pedra en Sec, del 7 al 9 tindrà lloc la mostra de teatre Capsigrany, una altra edició, el dia 14 la cloenda de les seus de la Universitat Pere Majors, que aquest any serà a Vilafranca. El 15 de juny tindrem una escalada solidària en benefici del MEF 2C. El 22 i 23 de juny tindrem la quinta edició de la Volta Ciclista a Vilafranca i per acabar el mes de juny, el cap de setmana del 29 i 30, serà la festivitat de Sant Cristòbal. En matèria expositiva, les sales gòtiques de l'antic Ajuntament albergaran destacades exposicions als propers mesos, tal com recull la publicació trimestral de Vilafranca. Tindrem quatre durant aquests mesos. Hi haurà una d'aquarel·les de Santiago García Domingo, que estarà de l'1 d'abril a l'1 de maig, una altra de llibres del Petit Príncep, que estarà del 4 al 9 de maig, una altra del Festival de Fotografia Imaginària, anomenada Dia de Perros, del 4 al 8 de juny, i, per últim, una exposició de la Fira de la Magdalena, que estarà del 10 de juny al 4 d'agost. Des de l'àrea de cultura del Consistori Vilafranquí, s'ha volgut donar les gràcies a totes les entitats, associacions i particulars de Vilafranca que contribueixen en l'elaboració de l'agenda activa, que coordina la tècnica de cultura de l'Ajuntament, Anna Querol. De l'agenda del cap de setmana parlem a continuació amb Àngela Beltrán. Bon dia, Àngela. Hola, Alba. Pel que fa a l'agenda del cap de setmana, després de dos caps de setmana de festa de la Magdalena, l'agenda a la nostra comarca torna carregada d'activitats. Avui divendres a Forcall, els ritmes de la Setmana Santa començaran a sonar. A les 8 de la vesprada, concentració de bombos i tambors a la plaça Major. A les 8 i mitja, tocata, i a les 12 i mitja, trencada de l'hora amb els bombos i tambors dels grups de Forcall i Morella. A Morella, divendres, arribada de la primera etapa de la BTT Metestrem. I a les 10 i mitja de la nit, sisè cicle de cinema solidari amb la projecció del documental Canciones para después de una guerra, a la Casa Siurana. Dissabte a Morella, inauguració de l'exposició Imatges de la Pobleta. A les 12 i mitja, a la Sala de la Llotja de l'Ajuntament de Morella. Diumenge, arribada d'una nova etapa de la BTT Metextrem. I a les 7 de la vesprada, cinema al Teatre Municipal amb la pel·lícula Ha nacido una estrella. A Vilafranca, per la seva part, divendres, a les 5 de la vesprada, conferència a la Casa Social, Comunicació i Xarxes Socials, a les campanyes electorals amb Andreu Casero, professor de la UGI. I dissabte, a les 5 de la vesprada, presentació del llibre Maquis i Masovers, amb l'alcalde Òscar Tena i Raül González, autor del llibre. I a la Pobla de Benifassà, dissabte, quinta jornada, intercomarcals d'investigadors de la Guerra Civil Espanyola. Ens ho explica Judit García. I amb aquestes activitats tanquem l'agenda del cap de setmana. Esperem que puguen gaudir de totes les activitats programades. Que passen un bon cap de setmana. Gràcies, Àngela. Com cada divendres, ix al carrer un nou número del setmanari d'informació comarcal Notícies. En portada, l'héroe de la fàbrica Marie Claire de Vilafranca i els Premis de Turisme 2019 als carrers del 54 sexenni. A més del recull d'informació de tota la setmana, com la primera publicació de l'art rupestre de Morella la Vella, la trobada del PSPB a Vallibona en un acte contra el despoblament o a les noves oficines de l'Ajuntament de la Mata. En notícies d'aquesta setmana també ens porta les entrevistes a Santiago Gazulla, alcalde d'Olocau del Rei, i José Pallarés, alcalde d'Herbers, que fan un balanç de gestió. En l'apartat Notícies de Perfil ens porta entrevista a Pablo Segura, psicòleg i amant de les bicis de muntanya. La Fulla del Camp, la meteorologia i el temps completen la informació. La Metextrem és el més destacat en l'esport del cap de setmana, però a més tenim importants cites en futbol, bàsquet i frontenis. Víctor Tena ens dona tota la informació. Bon dia, Víctor. Hola, Alba. Entrem en el test de l'esport per repassar l'agenda esportiva d'aquest cap de setmana en futbol, futbol base, bàsquet i frontenis, la que tenim per davant en este primer cap de setmana del mes d'abril. En futbol regional es disputa la jornada 27 de Lliga, la primera regional, Morella Futbol Club, Club de Futbol Estrella, el diumenge a les 5 de la vesprada al camp de la fàbrica de Giner. A la segona regional, Unió Esportiva Vilanova, Club de Futbol Vilafranca,
el diumenge a les 5:30 de la vesprada, al camp de la Llacuneta de Vilanova i Club Esportiu Cintorrà, Club Esportiu Vinromà, el diumenge a les 5:30 de la vesprada al camp del Pla de Mitjull de Cintorres. En futbol base categoria cadet, els Ports Cadet Drac Castelló, el dissabte a les 11 del matí al Pla de Mitjull de Cintorres. En categoria infantil, Benicàssim els Ports Futbol Club, el dissabte a les 12:30 hores al camp de Benicàssim. En categoria aleví, els Ports Aleví A Torreblanca, el dissabte a les 11 del matí al camp de Forcall, i Club de Futbol Rafalafena, els Ports Aleví B, el dissabte a les 10:45 hores al camp del polígon Rafalafena Castelló. En categoria Benjamí, Benicarló Base Futbol, els Ports Benjamí A, el diumenge a les 12:45 hores a Benicarló, i els Ports Benjamí B, Alqueries Futbol Club A, el dissabte a les 11 del matí al camp de Vilafranca. L'equip prebenjamí descansa este cap de setmana. En bàsquet, el Club Bàsquet Femení Morella Júnior no té partit, però sí l'equip benjamí, que participarà a un torneig benjamí a Castelló. I en frontenis, a la divisió d'honor, darrera jornada de Lliga, el Vilafranca A lluitant per la permanència, Vilafranca A, Gèrica A. El dissabte a les 4 de la vesprada al frontó municipal de Vilafranca, i a la segona divisió provincial, també darrera jornada del campionat, Gèrica B, Vilafranca B, el dissabte a les 7:30 hores al frontó de Gèrica. Per tant, este és el repàs de l'agenda esportiva d'aquest cap de setmana en futbol, futbol base, bàsquet i frontenis. Gràcies, Víctor. I fins ací apleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca, del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal Esport Ràdio Cadena Ser al 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i que tinguen un bon cap de setmana. Este dijous, els termòmetres deixaven a Morella una màxima d'11,8 graus i mínima de 4,2 graus la passada matinada. Precipitació de 0,2 litres per metre quadrat. Vilafranca enregistrava una màxima de 9,8 graus i una mínima, la matinada, de dijous a divendres, de 2,2 graus. A Cintorres, temperatura màxima d'11,4 graus i mínima aquesta matinada de 4,1. A Portell, la temperatura màxima marcava 11,9 graus i la mínima 2,8. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 14,8 graus i mínima de 3,1. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 8,8 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 1,8. Per dissabte s'espera una jornada variable i amb possibilitat de precipitacions, que serien majors durant la segona meitat del dia. Temperatures en lleuger descens i vents fluixos o moderats d'oest i noroest. Per diumenge s'espera un dia més assolellat i amb menors opcions de pluja. Temperatures sense canvis i vents deserts.